En aquest primer vídeo us explicarem com accedir a ECAP, com comprovar les vostres dades, com realitzar les vostres preferències de connexió i com accedir a la vostra agenda. Per accedir a l'ECAP trobareu una icona a l'ordinador de la vostra consulta amb el nom ECAP Mèdic. Cliqueu al damunt i s'us obrirà la pestanya d'accés. A la pestanya Usuari, introduïu l'usuari que el vostre coordinador us ha facilitat. Tots els usuaris de la xarxa comencen per P211, seguit d'una U i 3 dígits que poden ser lletres o números. A la pestanya de contrasenya, introduïu la contrasenya que us han facilitat. La primera vegada que accediu a l'ECAP, aquest us demanarà canviar-la. La pestanya Base de dades s'omple automàticament i correspon a la base de dades a la qual ens connectarem per poder entrar a treballar amb l'ECAP. Cliqueu al botó Entrar. A l'accedir a ECAP per primera vegada, us apareixerà aquesta pantalla que informa de les dades que van lligades al vostre nom d'usuari. Podeu veure que apareix la vostra clau d'usuari i a continuació el vostre nom. Sota de l'usuari és important que tingueu correcte el vostre DNI i el vostre número col·legiat. La categoria és la referència al tipus de professionals que sou vosaltres per l'estació clínica. Poden ser infermeres, metges, treballadors socials, etc. La UP fa referència a l'EAP, al que esteu assignat per contracte. És molt important afegir el vostre correu electrònic. És amb aquesta adreça on es rebrà la informació en cas de pèrdua de la vostra clau. Una vegada que introduïu el vostre correu electrònic, ja podeu accedir a la fletxa groga. Una vegada accediu a l'ECAP, aquesta és la primera pantalla que us trobareu. Per defecte us sortirà tota la vostra agenda del dia en aquesta primera pantalla. A sota trobareu un apartat de recordatoris que fa referència als pacients que teniu citats en aquell dia. Aquest recordatori us ho podeu configurar a cada professional i tenen que veure amb coses que voleu recordar per les properes visites o us ho podeu configurar per tal que us avisi quan arribin resultats de les diferents proves que aneu a demanar. També podeu fer recordatoris de pacients a altres professionals si els veieu a la vostra consulta. Aprendrem més tard com realitzar un recordatori. A sota us apareixeran els comentaris de la visita que ha escrit o bé la infermera o bé l'auxiliar administratiu i tota una botonera que us permetrà agilitzar la gestió de la vostra agenda. Al damunt de la vostra agenda trobareu tota una sèrie d'icones que us permetran l'accés ràpid a totes les pantalles de l'ECAP. Si us hi fixeu, a la banda de l'esquerra trobareu tota la informació que té a veure amb les vostres dades i dels vostres pacients assignats. Trobareu les vostres dades personals, la gestió dels indicadors en grups que veurem més endavant, la configuració del centre on treballeu i tota una sèrie d'alertes clíniques, avisos i notes pendents. Tota aquesta informació que té a veure amb els vostres pacients assignats. A la banda del mig trobareu tots els accessos ràpids a les diferents àmbits de l'atenció primària, el seguiment clínic, la pediatria, el treball social, les urgències, l'odonto, així com les alertes epidemiològiques i el programa d'atenció ARES. Seguidament trobareu els botons d'accions ràpides d'IT, prescripcions i analítiques i vacunes. I per acabar trobareu tots els botons de connexió amb la història clínica compartida.
Al damunt d'aquestes icones trobareu tota una sèrie de desplegables on podeu accedir o bé als mateixos botons que hem vist ara mateix o bé a tota una sèrie de llistats que us permetran treballar amb la proactivitat, o bé de proactivitat del CIRE, d'ITs, treballar amb dades dels vostres malalts, confeccionar llistats i elaborar informes de pacients. A l'apartat Altres notes informatives 9 trobareu totes les novetats de CAP que es van publicant. A la banda esquerra trobareu en primer lloc les dades dels pacients que teniu seleccionat, el nom, el CIP, la seva adreça, el seu telèfon si en té i tota una sèrie d'icones on podreu saber si té accés a la meva salut, si es pot enviar SMS i si tenen activada la videoconsulta. Aquí al mig trobareu la gestió de la vostra agenda. Podeu anar clicant per dies per veure els pacients o les agendes de dies previs, les agendes futures. Podreu seleccionar qualsevol agenda de qualsevol professional del vostre centre i podreu anar directament a l'agenda de la vostra infermera de la UVA o, si és infermera, del vostre metge. I per últim trobareu l'apartat on podeu fer la recerca d'usuaris. Per poder accedir heu de clicar Nova consulta, introduir el nom i els cognoms que coneixeu. És molt important a l'ECAP que introduïu el sexe de la persona, si no, no us farà la recerca. Una vegada introduïdes les dades, cliquem al botó de recerca i ja trobarem el pacient que estem buscant. Per definir el vostre centre de treball heu d'anar amb aquest botó, que és Preferències de connexió. Per defecte ja us sortirà el vostre centre de treball, però aquest botó servirà pels metges o infermeres que hagin d'anar canviant de lloc de treball. A la primera banda us trobareu l'apartat Connexió, que són les vostres dades. Aquestes no les podreu canviar. Penseu que el responsable de la connexió sempre serà aquesta persona. A l'apartat de centre podreu definir el centre on aneu a treballar. Clicant la fletxa blava podreu escollir el centre de treball on esteu en aquests moments. Una vegada canviat, es deixa preconfigurat. O sigui que quan torneu al vostre centre de treball haureu de tornar a venir a Preferències de connexió, clicar a la pantalla, a la pestanya blava i escollir una altra vegada el centre. A l'àmbit heu d'escollir si treballeu amb la vostra agenda a vosaltres mateixos. Aquest apartat àmbit està pensat també per a que podeu treballar amb l'agenda d'un altre professional. Si un dia s'ha de substituir a un altre professional, podeu agafar la seva agenda i situar-vos des d'aquesta pestanya. Agafeu l'agenda del professional que aneu a substituir i cliqueu damunt d'acceptar. Seleccioneu el servei per al qual esteu treballant. Amb aquesta opció el que aconseguireu és que totes les alertes i recordatoris d'aquell professional del dia de l'agenda els podeu veure també vosaltres. Per últim teniu l'apartat Paràmetres, on podeu decidir el tipus de recerca de productes, a nivell de prescripció, si és per principi actiu o per nom comercial, el recordatori pel pacient de receptes i el període de reactivació de receptes. Per últim, treballarem més endavant la delegació i la consulta de confiança atorgada. Una vegada heu seleccionat el vostre centre
i la vostra agenda. Us apareixerà la vostra agenda del dia. En aquesta agenda podreu veure l'hora de la visita, el nom i cognoms dels malalts, el sexe, l'edat i el tipus de visita. A l'ECAP només existeixen 5 tipus de visita: la 9C i 9R per les visites al centre, les 9Es com a visites administratives, les 9D com a visites domiciliàries i les 9T com a visita telefònica. Per distingir l'activitat utilitzarem la etiqueta de la visita, que us vendrà predefinida sobretot per les visites administratives. Veureu que els noms i cognoms del malalt presenten diferents colors. Això té a veure amb si són visites programades, visites espontànies, visites afegides. Per trobar una llegenda dels colors de la vostra agenda, cliqueu aquest interrogant de sota. Trobareu una llegenda sobre el tipus de visita i els colors que anireu veient en tota la vostra agenda de l'ECAP. Veureu que algunes visites tenen un asterisc al davant. Aquestes visites tenen una nota, un comentari de la visita fet per l'auxiliar administratiu. Podeu veure tota la vostra activitat de l'agenda o, una vegada comenceu a treballar, només veure les pendents. És important sempre treballar amb aquestes dues pestanyes i tenir en compte que per veure el total de les visites sempre he d'anar a la tecla T. Per afegir un recordatori d'un pacient determinat, us aneu a nou recordatori. Teniu el pacient seleccionat, podeu seleccionar si la prioritat és alta, baixa o mitja, seleccioneu el tipus de recordatori que voleu fer i podeu explicar el motiu. Si el pacient que esteu veient no és vostre, podeu enviar el recordatori al seu metge assignat a la seva infermera. La data d'activació i podeu posar la data límit. De què veureu el recordatori si no per defecte surt un mes? I guardeu el recordatori. Com hem vist, hem fet un recordatori per la Inés Prova, que us apareix amb prioritat alta aquí sota. Podeu trobar un llistat de consultar tots els recordatoris, des de data, per tipus, i des d'aquí els pendents, els de farmàcia, totes les vostres alertes clíniques. Podeu treure un recordatori, confirmar un recordatori i us anirà desapareixent conforme aneu treballant. Si voleu afegir una visita a la vostra agenda, primer busquem el malalt, recordeu sempre que s'ha de ficar el sexe, fem recerca de l'usuari. Una vegada teniu seleccionat l'usuari, cliqueu al botó dret. Clicant al botó dret, aneu a inserir visita. És important que cliqueu al tipus de visita. Si és una visita al centre, serà una 9C. Acceptem i acceptem. I veiem com Antoni
ECAP s'ha afegit a la nostra consulta. Aquest símbol que esteu veient avui, que és de color marró, és perquè és un usuari que no és de servei català, que és privat. Una vegada tenim els nostres pacients i volem consultar la seva història, procedirem a anar al seu seguiment clínic.